El que presentem és un projecte que és clarament d'àmbit metropolità, que és ambiciós i que té a veure amb l'àrea de la plataforma del Delta del Llobregat, la plataforma econòmica. Sabeu que també a l'inici del mandat, des de Barcelona, conjuntament amb els ajuntaments que tenim com a veïns colindants en l'àrea del Besòs, també vam fer una presentació de que volíem posar el focus, no?, en el riu del Besòs i en tot aquell territori que concentra la immensa majoria de la població del territori més dens de l'àrea metropolitana i que també concentra la vulnerabilitat, els índexs de vulnerabilitat més elevats de tota l'àrea metropolitana, que érem molt conscients que Barcelona tenia un deute amb l'àrea del Besòs per donar-li un nou impuls i una nova centralitat. Però alhora, efectivament, no té sentit mirar només cap al Besòs i no mirar cap al Llobregat. I, per tant, hi ha hagut aquest treball que, lògicament i de forma natural, s'ha fet en paral·lel i amb sinergies, també, perquè, efectivament, si hem de treballar contra les vulnerabilitats per la reactivació econòmica, per la generació d'ocupació en sectors estratègics, doncs, evidentment, qualsevol estratègia d'àmbit metropolità s'ha de fer comptant amb el que és segurament el principal motor econòmic ara mateix, no només de l'àrea metropolitana, sinó del país sencer, que és precisament la plataforma del Delta del Llobregat, on hi ha, com sabeu, operadors importantíssims de país, com és l'aeroport, com és el port, com és el Consorci de la Zona Franca, una altíssima concentració d'operadors públics que dinamitzen una de les zones econòmicament més estratègiques, com dic, no només per l'àrea metropolitana, sinó pel conjunt del país. L'àrea de la plataforma del Delta del Llobregat hem tingut sempre molt present que, evidentment, és una plataforma econòmica d'una potència indiscutible, però també pertany a una zona amb un altíssim valor ecològic conformat pels espais naturals del Delta del Llobregat i del Parc Agrari, espais que considerem que són estratègics i que també ha de ser absolutament prioritari de qualsevol estratègia el fet de preservar-los i consolidar-los. Hem treballat amb una mirada llarga, amb un horitzó temporal fins a l'any 2025 per donar aquest nou impuls a aquesta zona del Delta del Llobregat. Una zona que, com sabeu, hi treballen més de 75.000 persones, que, com deia, concentra algun dels principals operadors econòmics de l'àrea metropolitana, que té, doncs, grans operadors, però que també té un elevat nombre de pimes i que va en augment. Necessitem reactivació econòmica, no?, per una crisi de la que encara estem sortint, i ho volem fer no generant qualsevol tipus d'ocupació, sinó ocupació de qualitat i ocupació inclusiva. Volem consolidar usos industrials sostenibles, volem fomentar emprenedoria al voltant de sectors estratègics, com pot ser el de les activitats tecnològiques i de recerca. Volem fer-ho millorant infraestructures i serveis que millorin també la qualitat del territori per tots els habitants, pels treballadors que s'han de desplaçar en aquest territori, per als veïns i veïnes del voltant d'aquest territori. I ho volem fer tot això sense sacrificar mai un delta verd, al contrari, volem que sigui encara més verd aquest delta, perquè sabem que és una zona estratègica per la sostenibilitat de tot el territori metropolità. Així que amb aquests objectius, fer del Delta un delta habitable, sostenible, que preservi els espais naturals i que alhora tingui un nou impuls econòmic que endreci molta de l'activitat que ja s'hi produeix i que s'optimitzi, s'aprofiti al màxim per ampliar els seus usos, ampliant en la mesura del possible els sectors més estratègics per amb visió metropolitana, és amb el que plantegem aquesta estratègia del Delta del Llobregat. Quan parlem d'aquesta zona del Delta i a partir de la zona franca, hem de recordar Candel quan deia que qualificava la zona de la que estem parlant com allà on la ciutat canvia el seu nom. Però Candel també deia que els habitants de la zona reclamaven la recuperació de l'horta, la connectivitat, la centralitat i l'obertura del mar. Doncs aquesta estratègia podríem dir que fa una mica de justícia, no?, al que ens plantejava Candel, que clarament compartim com a objectiu. S'estan produint ja canvis importants en aquesta zona, per exemple, a nivell d'infraestructures i de connectivitat. Tots sabeu que en aquest mandat hem impulsat l'arribada del metro, que serà un pas importantíssim per la connectivitat de la zona. Sabeu també que ja està en marxa des de fa anys una operació d'habitatge importantíssima en la zona de les Marines,
amb milers d'habitatges nous i per tant és tota una zona nova d'habitabilitat, de generar barri, de generar ciutat i s'ha de fer de manera sostenible i àmpliament connectada amb la ciutat que l'envolta.